Hola a tots, soc Fran Boronat i avui farem un emmús de castanya amb una teula d'avellanes. Estem a la tardor. Producte estrella, les castanyes. Com tots sabeu, les castanyes és un fruit sec que normalment fem servir per les postres, però és molt versàtil. També podem fer servir pels estofats, pels carns, per les amanides. Així que prepareu tots els ingredients que comencem. El primer pas serà ficar les fulles de gelatina en aigua freda. Reservarem la gelatina durant uns 3 minuts dintre l'aigua. I d'altra banda, ficarem la pasta de castanyes al bany maria perquè se'ns tovi. Si no teniu pasta de castanyes, és molt senzill. Agafarem les castanyes bullides i pelades, les courem amb crema de llet i una mica de mantega. La pasta de castanya la tindrem al bany maria durant 5 minuts. Si veieu que la textura us queda molt dura, li podreu afegir una mica d'aigua calenta perquè se'ns estovi. Un cop estovada, següent pas serà ficar-li els rovells. Els rovells els afegirem i, amb l'ajut d'una llengua pastissera, remenem fins que quedi tot ben integrat. Un cop ja tenim la pasta de castanyes preparades, escalfem la llet i afegirem les fulles de gelatina que teníem amb l'aigua. El primer que farem serà escórrer-les de l'aigua i a continuació les fiquem en la llet calenta. El següent pas serà afegir el xarop d'agave a sobre de la llet calenta. Ho barregem i ara aquesta barreja la tirem a sobre de la pasta de castanyes. La base de l'emmús ja la tenim refredant a la nevera i mentrestant anirem muntant la crema de llet i les clares a punt de neu. Mentrestant, donem pas a Georgina, que ens donarà 4 consells nutricionals sobre les castanyes. Ara que ja hem vist que les castanyes les podem utilitzar a molts plats diferents, anem a conèixer una miqueta més les propietats nutricionals d'aquest fruit sec. La castanya es menja com a tradició popular, però també és un bon aport d'energia i de nutrients. Les castanyes són originàries del sud d'Europa i pertanyen a la família de les fabàcies. Però si hem de destacar una cosa de les castanyes és la seva quantitat d'hidrat de carboni. L'hidrat de carboni és un nutrient que ens aporta energia, important per evitar que gastem, per exemple, proteïnes quan necessitem aquesta energia immediata. Les castanyes tenen també multitud de vitamines. En concret, avui parlarem de la vitamina A, la C i la E. La vitamina A ens ajuda en el sistema immunitari, la vitamina C, per exemple, ens ajuda a absorbir el ferro de l'alimentació i la vitamina E és un potent antioxidant que preserva i ajuda que les cèl·lules no s'oxidin. També les castanyes aporten magnesi, és un mineral que ens ajuda a reduir el cansanci i la fatiga. Com veieu, la naturalesa és sàvia i ens aporta en cada moment els aliments que necessitem. Per això la castanya en aquests moments és tan necessària. Una bona opció per afegir als nostres plats. Un cop ja tenim l'emmús fred a la nevera, farem la teula d'avellanes. Necessitarem mantega fosa. Li ficarem un ou. Ficarem el sucre. La farina i les avellanes que les haurem d'esmicolar. Afegim les avellanes que hem esmicolat i barregem el conjunt. El següent pas, agafem safata del forn, la ficarem del revés perquè sigui més fàcil d'estendre la massa de la teula. Paper sulfuritzat, fiquem una mica de la massa i amb ajut d'una espàtula de colza la estenem. I anem fent. Un cop les tinguem esteses, les fiquem al forn a 180 graus durant 10 minuts. Un cop tenim la massa de castanyes freda, afegirem
la nata muntada i les clares muntades. Llavors, nata cap a dintre i farem moviments de baix cap a dalt, integrant les dues elaboracions. Un cop tenim la crema muntada integrada, afegim les clares. I el mateix abans, moviments envolvents, ho integrem tot dintre. Un cop tenim la mousse freda en els gots i les teules fetes, només ens falta acabar-les. I el que farem serà punxar les teules dintre de les mousses. Esperem que us hagi agradat la recepta de la mousse de castanyes amb la teula d'avellanes i si voleu veure més receptes com aquesta, les podeu trobar al canal de YouTube de Condis Life. Igualment ens podreu seguir a Instagram a @condislife_, on tenim més consells i receptes que segur que us agradaran.